membres de la Junta de la Federació i penyistes. És un honor per a la penya a la que represente poder organitzar la 6ª Assemblea General de la Federació de Penyes de València i Marina Alta, en Benissa, el poble més al sud de tots els que formem aquesta federació. Aquesta assemblea és un dels actes importants que avui farem. És part de la celebració del 20è aniversari que la penya barcelonista de Benissa acaba de complir. En setembre de 1994, en aquest mateix lloc, ens convocarem així més de 60 barcelonistes d'il·lusió, energia, joventut. Ens unia el Barça i responíem a la crida dels valents que vam decidir tirar endavant i formar aquesta penya. 20 anys després, tornem així, a tancar el cercle, i veig moltes cares que també estaven en aquella reunió. En la mateixa energia d'abans, però amb 20 anys més. Després de l'assemblea, anirem junts a inaugurar el local de la penya, a la que s'uniran també, entre altres, l'avi Joan Casals i la Sensi. Finalment tancarem la jornada amb el dinar de germanor que tindrem en el restaurant Casa Cantó, així en Benissa. Però abans de començar l'assemblea i donar pas a Salva Torres i el Miquel Gomis i a regidor de turisme de l'Ajuntament de Benissa, Xavi Estupinyà, us demanaria que guardarem junts un minut de silenci en memòria del nostre amic i company Àngel Múrcia, president de la penya Ciutat Jardí del Cabanyal i vicepresident de la zona centre de la federació, que malauradament es va deixar ara fa un mes. Segur que està animat el nostre Barça i fent penya des del cel. Alcem-nos i guardem tots un minut de silenci en el seu honor. Al regidor de turisme, Xavi Estupinyà, membre fundador i antic president de la penya, i el meu germà, que em dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. President de la penya barcelonista de Benissa, president i membres de la Junta de les Penyes Barcelonistes de les comarques de València i Marina Alta, penyistes tots, bon dia. Per a mi és un plaer dirigir-me a vosaltres. Un dia el meu germà, fa 20 anys, vam fundar aquesta penya. Ahí tenim dos membres, Pedro i Felipe, que van ser dels impulsors i des del primer dia estan acompanyant-nos. De fet, després ja s'han incorporat Sàvia Nova, els fills, germans i tota la gent que fem la família, la gran família de la penya de Benissa. El protocol diu que vinc així a donar l'enhorabona com a polític, com a regidor de turisme i comerç de Benissa, però jo, més que polític, avui vull ser un només de vosaltres. De fet, em uneix el carinyo que li tenim al Barça i sobretot el carinyo que ens tenim entre tots nosaltres. Com diria el meu germà, ja fa 20 anys. I en aquests 20 anys, la veritat que la família s'ha fet molt gran. La comarca, quan van començar formant la comarca de la Marina Alta en totes les penyes que van voler incorporar-se, van començar a conèixer-nos, a fer viatges junts, a contribuir, hem fet més gran el Barça a la nostra comarca, i després ja van anar ampliant i ja van compondre tot el que han sigut les penyes de la comarca de la Marina Alta i València. Així en la taula tinc a Miquel Gomis, a Paco, que des d'un principi sempre hem treballat junts i la veritat que ha sigut un plaer per a mi formar part, com dic, i vull repetir-ho, d'aquesta gran família. Com vos dic, benvinguts a Benissa i a disfrutar i gaudir d'aquest estat. Gràcies. Benvinguts a tots de Benissa a l'Assemblea General. Anem a passar llista, com sempre, per a veure quines penyes tenim així i quines no. Penya Barcelonista del Verger. Penya Barcelonista de Massanassa. Penya Barcelonista Alcàsser, l'Horta Sur. Una volta dit això, si us sembla bé, ens estan esperant els convidats per allà. Anem cap allà. Vinga, pues, visca el Barça. La loteria, que vulgueu passar per així, està disponible. Vinga. Recorda que la pròxima assemblea de Guinera en Enguera. Això ja ho diré. Poder inaugurar aquesta nova seu junt a persones tan importants i volgudes com són el Joan Casals, a la que l'hem dedicat la nostra penya. També tenim així el Daniel Sala, directiu de la Comissió de Penyes,
i al Juan Manuel Asensi, exjugador i excapità del Futbol Club Barcelona. Agraïm també molt la companyia del Ramon Borinol, president de la Federació de Bagués, Berguedà i Cerdanyola, i al nostre president de la Federació, en Salva Torres. Al igual que el nostre alcalde, Juan Bautista Rosselló, i els concejals, Arturo Poquet i Xavi Estupinyà. Tots sabem el que costa trobar un bon lloc on tindre la seu i arreglar-lo i poder-lo fer per gaudir el Barça. Ha sigut difícil, però l'esforç dels nostres socis i d'aquesta gran directiva que tinc l'honor de presidir, al final ho hem aconseguit. Avui, per fi, ha arribat el moment d'inaugurar-lo oficialment. I què millor que el Joan Casals per inaugurar-lo. Tenir aquest detall vosaltres amb mi ha sigut molt important per mi. Moltes gràcies i que la feina vostra, com que vaig veient, va creixent i ara amb aquest local nou i tot això espero que tingueu fer una bona campanya com a barcelonistes i com a penyistes de tot el barcelonisme. Moltes gràcies i...
que s'uneixen a la força d'un nou crit. Sents la glòria en els seus cants, el clam d'un cor que no té frontera. No, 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 sang blaugrana, el batec. Dedicades a la penya, no ho sé, no ho he vist. Serà sorpresa, no ho veurem. Muy bien. Es que allí traigo por aquí. Yo por aquí no vale la pena. Así voy y por aquí no. Un grup d'amics i benisseros i barcelonistes valents van acabar els tràmits per a formar una penya del Barça a Benissa. Durant l'estiu es van fer les primeres convocatòries al Saló de la Cultural de Benissa, con Jan Santi en el inici de l'assemblea. El primer president va ser Víctor Martínez i el seguien en la primera directiva Xavi Estupiñà, secretari, Felipe Bas, tresorer, i Toni Rosselló i Antonio Torres com a vocals. També cal destacar Ángel Alarcón, Luis Argudo, Pedro García, Juanjo Estupiñà o Santi Ibas i d'altres molts que en el difícil moment d'arrencar. En aquests 20 anys hem reunit en diferents llocs del nostre poble, des del carrer de les Carretes al primer local. La penya va ser inaugurada oficialment quan estaven en el carrer Sant Sebastià, amb Amador Bernabéu, avi de Gerard Piqué, com a representant del club. En l'era màgica de Guardiola la van començar a viure a l'antic Institut Josep Figueras, acabant al local del restaurant Retivat. I finalment, l'any passat es van instal·lar al nou local que avui hem tingut l'honor d'inaugurar. Aquesta penya no hauria sigut possible sense la passió i l'energia de la gent que ens ha donat el suport continu a les diferents directives que han sumat esforços en els moments difícils, que també han tingut. No tot el món sap el que costa muntar una penya, ni mantenir-la. En el nostre poble coneixem la curta història d'altres penyes esportives. En aquesta dedicació cal destacar els 4 presidents que han representat la penya en aquests 20 anys. Víctor Martínez, Xavi Estupiñà, Juan Miguel Cuello i Santi Estupiñà. Un fort aplaudiment per a ells. Moltes gràcies per la gran tasca que heu realitzat i seguiu realitzant a la penya. Durant aquest molt intensament cada un dels partits com a Lliga, Copa, Supercopes, Lligues de Champions o Gambes. Malgrat la gran distància, hem visitat darrere any el Camp Nou amb gent de joves i majors, plens d'il·lusions i ganes d'animar. Acabant els viatges rebentats, però ben satisfets. Avui hem tingut la sort de gaudir en directe de les finals del nostre equip, nombrosos títols aquests anys, i portant la bandera blaugrana i la penya ben amunt amb orgull. Cal destacar aquests anys de les sopars de la penya, la preparació de viatges, assemblees, celebracions del 10 i 15 aniversari o qualsevol esdevingut. Destacar sobretot la celebració del canvi de nom que vam fer l'any passat amb la presència del nostre benvolgut amic Joan Casals. Tot això ha sigut possible gràcies als socis i a les juntes directives que han treballat per a la penya. La penya vol agrair a 2 socis, amics entre ells i fundadors, l'esforç i dedicació diària que han tingut sempre i encara tenen, sobretot, l'esforç que han realitzat en els anys més complicats de la penya. Ells són Felipe Ibas, el lotero de nostra penya. Un aplaudiment, per favor. La loteria de Nadal i sobretot Pedro García, bon pare, el nostre fill tècnic.
penya, 20 anys fent Barça, 20 anys fent força, blaugrana al vent, un crit valent, visca el Barça i visca la penya de Benissa! Molt boniques paraules. No tinc molt més que dir després de les paraules de Maria Ángeles. Simplement donar les gràcies una altra vegada a tots els assistents. Moltes gràcies per preparar el local i donar color i calor a aquesta celebració. Al Joan, al Daniel, a la Sansi, al Salva, al Raimon, a les autoritats locals, en la vostra presència feu que aquest dinar siga més transcendent i notori. Vull fer una menció especial a l'avi, a la que li hem dedicat el nom de la nostra penya, i estem molt orgullosos de que acceptara, perquè, com ja van dir l'any passat, Joan, i Barça, ets gitano. També moltes gràcies a aquella colla d'amics que fa 20 anys es van fer l'ànim i van tirar endavant per fer la tasca més difícil, que és començar i crear una nova penya. Gràcies, Víctor, Javi, Filip, Pedro, Angelín, Torres, Toni, i a molts em deixaré. Gràcies. I per últim, moltes gràcies a la meva penya, a tots els socis i a la meva directiva. Sense vosaltres no seríem res. Sou el motor i el cor de la nostra penya, que avui fa 20 anys. Segur que en aquest motor faré com a mínim 20 anys més. Moltes gràcies a tots. Amics d'altres penyes de la zona, tots plegats. Primer, abans de tot, deixeu-me que faci una menció especial i una felicitació especial al cuiner d'aquest excel·lent dinar, perquè hem dinat excel·lentment. Ximo, moltes felicitats. Per vosaltres sabeu que des del club estem al vostre costat, per nosaltres les penyes hi creiem, intentem fer tot el que és possible, ara ho hem parlat, els moments són els que són, però penseu que les penyes per nosaltres és una de les bases del club, és un dels arguments que fa el més que un club que sigui el Barcelona. Res més, moltes gràcies, felicitats, visca el Barça i visca les penyes. Bona vesprada a tothom i especialment no hi ha convidats sinó protagonistes que ens acompanyen avui així en Benissa en un dia molt especial per al nostre poble. En primer lloc vull saludar a l'avi Joan Casals, també a Manuel Asensi, una gran figura del futbol espanyol i del Barça, també com no un dels directius de l'entitat, que vull agrair també que hagi visitat Benissa en un dia dedic especial, a Daniel Sala, per supost també a dos presidents de federació, a Salva, president de la Federació de València i Marina Alta, i també al president de la Federació de Penyes, d'on procedís també l'avi Joan Casals. Saludar, per supost, a l'anfitrió, al president de la penya barcelonista Benissa, Joan Casals, avi Joan Casals, els que heu sigut presidents, i especialment a tots vosaltres, a tots els que heu estat, en cas, alguns s'heu incorporat més tard, altres des del primer moment, però 20 anys complís aquest any la penya barcelonista de Benissa, el qual és un motiu d'orgull per a tots vosaltres, i jo com a alcalde vull donar-vos la més sincera enhorabona per haver complit aquest aniversari i al mateix temps dir que avui no sols heu commemorat aquest aniversari, sinó que a més haveu inaugurat una nova seu de la penya barcelonista i que porta, a més, i jo crec que amb gran orgull per a tots vosaltres, i a més crec que és un acert,
el nom de l'avi Joan Casals. Per tot això, vull donar-vos l'enhorabona com a penya i especialment animar-vos a seguir, perquè la veritat és que ho ha dit molt bé Daniel, la penya evidentment són les persones que unides per un gran sentiment, per una gran estima a un club de futbol tan important com és el Barça. Jo voldria contar-vos una anècdota, perquè jo tinc que dir que jo soc del València, però soc simpatitzant del Barça. Molt breument, una anècdota que em va passar a mi farà 7 o 8 anys i que em va marcar moltíssim, és una cosa que me recordaré tota la vida, perquè estava jo en aquell moment de president d'una entitat de cooperació internacional i estava en un viatge a un país remoto, allà a Centroamèrica, un país que és San Salvador. Que un dia encara diu, avui tenim que anar a un puesto molt lluny que prepara perquè... i després d'una hora per carretera, 4 hores per camí de terra en un todoterreno i 2 hores de caminar per camins, per sendes, van arribar a una aldea que es pot dir que el més apartat del món. I quan estàvem allà a aquesta aldea, diu, ara anem a visitar un riuet que hi vas, bueno, era una cosa i era, la veritat, era una zona de selva, totalment. I a més, els que vien allí no eren indígenes, eren índios, natius de la zona. Total, que anàvem per allí i res, i de repente ixen 2 xiquets de dins d'un canyar que hi havia allí i un no portava una samarreta del Barça. La veritat és que em vaig quedar i vaig dir que bueno, el Barça arriba a tot el món. Enhorabona a tots i ara també, per a que tingueu un detall del dia d'avui, l'Ajuntament de Benissa vol entregar un xocotet detall en commemoració d'aquest 20 aniversari al seu president. I després també un detall a tots els que ens acompanyen avui, començant pel senyor Daniel, moltes gràcies, l'avi. Salvador. I el president també. Bueno, enhorabona a tots. Per cert, m'ha dit que la subvenció l'any que ve serà doble. Hola, buenas tardes. Yo prácticamente soy de la tierra, soy alicantino y esta carretera me la he pasado un montón de veces. En mi época no había autopistas y teníamos que pasar por aquí constantemente. Lo malo es que no había que ir en el restaurante. No estamos. Sí, ya me pararé más nada. De sobre todo estoy muy contento porque he conocido gente que visita otras peñas, y a barcelonistas que no conocía de aquí, de la zona, porque aunque seamos ahora, nos veamos que somos muchos, en general somos pocos. O sea, que vas por allí, yo que camino mucho por muchos sitios, yo por barcelonistas, y los que están en Barcelona, si no somos campeones, no nos sacamos el juego, ¿sabes? Entonces esto no me gusta que seamos barcelonistas cuando ganamos y cuando no. Pero bueno, yo lo que quería decir, enhorabuena al presidente de la Peña, al señor alcalde, al directivo de Barcelona que está aquí, gracias por todo, a vosotros por la hospitalidad que habéis dado, que es un orgullo, me encanta. Hacía tiempo que no veía ir a Peñas algo y un poquito más. Pero ahora que dice el directivo, él es más joven, en mi época no iba ningún jugador. Nosotros siempre se lo decíamos al club, ¿por qué no va con el directivo de aquella época Casaus? No va un exjugador, no jugador, un exjugador que la gente lo conoce y puede hablar de fútbol con ellos y tal, y no hacían caso. Ya pasó tiempo, y ahora veo este movimiento que hay actual, y anteriores juntas lo han hecho, y para los veteranos que estamos fuera del círculo activo de Barcelona, pues nos congratula que de vez en cuando nos llame para ir a un acto de esto, hablar con vosotros, presentar a nuestro evento, además comer muy bien, porque hay que presentarnos cosas muy bien, gracias. Y pasas un rato agradable y fenomenal, ¿no? Entonces,
estos actos que hace la Junta Directiva, pues para los veteranos nos gusta y lo apoyamos y siempre estamos a su disposición. Y nosotros lo que hacemos, pues representar a Barcelona en todos los actos, ya con nuestra presencia, cualquier sitio que vaya ya de mira, fulano de Barcelona, entonces respetan más a Barcelona, esto es lo importante. Pues nada más, agradeceros el acto de acogimiento que habéis dado, os tengo en el pensamiento, regresaré por ahí por la zona y muchas gracias por todo y seguir apoyando a Barcelona que como vosotros hace falta. Muchas gracias. Como veterano, la agrupación de veteranos de jugadores de Barcelona va a hacer una entrega al presidente de la Peña de una camiseta o samarreta del Barça para ellos. Jo només agrair-vos el vostre carinyo i la vostra amabilitat que teniu amb mi i que us portaré sempre al meu cor i espero que si el que sigui em teniu a la vostra disposició. No sé què més dir perquè el que sento amb tot això que em passa i la vostra penya és molt gran per mi, més del que puc suportar perquè ja soc una mica gran i ja estic una mica passat de rosca, però bueno, tot i així us vull agrair molt encariment i que per molts anys ens puguem encara trobar i puguem celebrar aquestes festes tan guapes de les penyes. Moltes gràcies a la penya d'aquí, i tots els companys, tots els presents, perquè no me'n recordo a vegades els noms de les persones, però bueno, tots, vull dir que no vull deixar-me ningú. Moltes gràcies i que per molts anys ens puguem anar retrobant i que vosaltres pugueu celebrar festes com aquesta i títols del Barça i, bueno, és el millor que hi pugui haver. Visca el Barça, visca la penya de Benissa i per molts anys. El 18 d'octubre fem un viatge a Barcelona per destapar la placa al Camp Nou, l'escut del Barça al Camp Nou. Si Déu vol ens acompanyarà el Joan Casals, us espero a tots, quan bé siguem es destaparem a Barcelona. Gràcies. Ara, no, jo només vull donar uns detalls, un pel alcalde per agrair-li tot el recolzament que ha donat a la penya durant tots aquests anys i animar-lo que hi segueixi donant, això sobretot. I res, un petit detall sé que per agrair-vos el que esteu fent, per felicitar-vos pel 20 aniversari i per la inauguració local i per que no defalliu, que ens seguiu recolzant i que ens seguiu portant el nom del Barça com ho heu fet fins ara. Gràcies. Un detallet del 20 aniversari, un per cada un de la celebració. Vaig a girar, però al revés i no m'he sortit.
vostre. Seguidors, tots units fem força, són molts anys plens de fang, són molts gols que hem cridat, i s'ha demostrat que mai ningú no ens podrà tòrcer. Blaugrana vell, un ribolent, tenim una força total. Barça, Barça!